què tal? Com estàu? Bé, avui vos duim un conte per celebrar els dies de mobilitat, però abans de començar el conte, com de fer? Hem de tenir els ulls ben oberts com una granota, les orelles ben atentes com un elefant i la boca tancadeta com un peix, a més de, com sempre, el cul quiet, damunt un sofà, un coixí, una cadira, no que trobeu. Sí? Teniu els ulls ben oberts, les orelles ben atentes i la boca tancadeta, a més del cul quiet. Sí? No podem començar amb el conte. El conte d'avui es diu... què tenim aquí? Això és un camí-xivall. L'obrim, a veure que mos digui quin és el conte d'avui. El conte és La bruixa que anava en bicicleta, de n'Elisabet Abellà i n'Arosé Capdevila. Començam. Aquesta és la bruixa Serafina. I que no adivineu qui és el que més li agrada en el món a la bruixa Serafina? Més encara que el pastís de xocolata. Efectivament, anar a bicicleta. Ella li encanta. S'apuja damunt la bici i comença a donar pedals i se'n va d'una banda cap a l'altra. Però el que més li agrada de tot és tirar-se per les baixades. Aixeca les cames i fium, se tira com un llamp per la rampa. I dona pedals i pedals i pedals per mirar. És que va vestida de bruixa, l'heu vista? Sí, d'un capell, d'unes faldes... Sí, les faldes, perquè això no és una falda, no? Són 7 faldilles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Efectivament, 7, sí. I ella dona pedals, pedals, pedals... Però, clar, què passa quan aquesta roda que s'hi bufa un poquet és vent? Pot passar el que li va passar un dia, que se li vagi el capell i que les faldilles comencin a aixecar-se. Ella comença a fer descontrol fins que li ve el vent molt més fort, i pum! Les faldilles li posen damunt del cap i què passa? Que patapum! La Serafina va pegar contra una paret de pedres i va caure en terra, sí. Se va fer una marada, li va sortir un nyanyo, li va sortir sang del nas, la bici se va rompre per tot, el cap per una altra banda. La Serafina se va donar un bon susto, i una marada que se va fer. Va recollir tot, els bocins de la bici, i se'n va anar cap a casa seva, pensant que això no podria passar, que a ella li agradava molt anar en bici, i això no volia que li tornés a passar. En arribar a casa seva, va començar a mirar la roba, va començar a pensar que les faldilles no, així no se pot anar en bici. No, per anar en bici han de donar altra roba, sí? I va pensar, ja ho sé, m'aniré cap a Nes de Caló i a més de comprar-me una bicicleta de color groc super xula, se'n va comprar uns calçons, que això és el que necessitava per anar en bicicleta ben còmoda. I se va passar el seu mocadorat de flors damunt del cap perquè no volia que més vent els cabells se li passessin damunt la cara. I així se va pujar amb la bicicleta i va començar a donar pedals per arribar a la trobada dels seus veïnats per celebrar el dia de la mobilitat. La gent, quan la veia, ja no se n'adonava compte que era la bruixa Serafina, no sabien qui era aquesta dona que donava pedals. Ni els seus veïnats, quan ella va arribar a la trobada, se van donar compte. És que, ara que ho veig, jo no vaig a la bruixa Serafina, la veu vosaltres. Amén. Mirarem la guarda, mos acostam. La veus, la bruixa? Sí? Ai, va, sí, està aquí la bruixa Serafina, donant pedals amb els seus veïnats. I fins aquí el conte per celebrar la setmana de la mobilitat. Conte contat, conte acabat. Qui li hagi agradat, que aixequi sa mà. Adéu.